Hola, com estàs? Aquest diumenge tenim una activitat molt i molt especial. Un supercoaching a la natura, un supercoaching de muntanya, un ascens a la Gallina de Pelada. Et proposo que aquest diumenge, 9 de setembre, ens trobem a la Font Freda, a prop de Saldes, sí, al 3:15 del matí per sortir a les 8 i farem una ascensió a la Gallina Pelada, al cim de la Gallina Pelada. I durant tot aquest procés també farem un procés de coaching. No només serà caminar, activitat física, a l'ascensió al cim de la Gallina Pelada, a la Serra d'en Sitja, sinó que a més serà una activitat de desenvolupament personal. Crec que pot ser una activitat de gran impacte positiu per la teva vida. La simbologia de fer un cim serà la simbologia d'aconseguir el teu objectiu. Durant l'ascensió farem diverses parades on explicarem i on farem activitats, exercicis per anar integrant tota aquella informació que és bona, que és saludable i que ens portarà a aconseguir l'èxit en la nostra vida. Hi haurà sorpreses, hi haurà activitats, hi haurà exercicis i, és més, amb la força del grup ens omplirem molt més per aconseguir allò que volem. O sigui que quan iniciem ens posarem tots un objectiu, alguns potser ja el teniu i no sabeu la manera com aconseguir-lo. Precisament el coaching el que ajuda a les persones és a trobar l'objectiu i a trobar el mitjà, la via, per aconseguir-lo. I durant l'ascens, amb les diverses parades, anirem integrant una informació per generar l'estat intern, sí, d'objectiu aconseguit, és a dir, per transformar aquest somni en realitat. Crec que pot ser una experiència magnífica. Qualsevol dubte que tingueu m'escriviu, podeu escriure al meu correu electrònic salvadorcompanyó@gmail.com i us convido a tots, et convido a tu a prendre part d'aquesta activitat, porta qui vulguis, això és imprescindible que m'ho comuniqueu per poder preparar el material i per poder preparar les activitats segons el nombre de participants que siguem. Crec que serà una experiència magnífica. Jo, en aquest cas, uneixo dues de les coses que m'agraden més, que disfruto més, un el desenvolupament personal, la transformació personal, el millorar-nos i posar tot aquest coneixement al servei dels altres perquè tu també et puguis millorar, tu també puguis eliminar aquelles creences limitants que t'estan frenant en el teu dia a dia, que puguis potenciar-te, que puguis despertar i treure el teu màxim potencial, que siguis la teva millor versió. D'això tractaran els exercicis fins a dalt a l'ascensió. I l'altre és l'activitat física, que l'activitat física sabem que ens dona aquell estat de pau, de benestar, de tranquil·litat, perquè quan fem activitat física produïm les mateixes hormones, les hormones de la felicitat. I estar en la natura és un lloc idoni per entrar en una altra dimensió espai-temps, per sentir-nos d'una altra manera molt més sana i, per tant, estar molt més inspirats, poder triar amb molta més consciència i estar molt més inspirats per prendre decisions i perquè sorgeixi tot el millor de cada un de nosaltres. O sigui que estàs convidat, escriu-me a salvadorcompanyó@gmail.com dient-me el teu nom, telèfon, i si tens algun dubte, sí, pots trucar al número que et deixo sota la descripció d'aquest vídeo. Som-hi, crec que serà una experiència transformadora per tots. És unir diverses passions en una mateixa activitat i crec que serà transformador en la teva vida i en la meva. Hi haurà un abans i un després de l'ascensió a la Gallina Pelada. Ens veiem diumenge. Moltes gràcies. Salut, força i energia.